Ok. Vale, 61. Ok. Aquí. Thank you, Max. Set. And an amazing race. That is the senior men and under 22 men. They're starting. Ya tenim atenció al senior men en acció, el camí d'aquesta primera curva esquerra, espectacular. La sortida sempre, amb aquests primers metres a l'espera que algú ja marqui ritme, si és que no ens hem entrat el grup, sempre ben junts. Thank you.
Thank you.
aquí, Andrea. Va, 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 va. Thank you.
ya, napa. Ahí va, oye, el First rip. The first? Yeah. Thank you.
Thank you.
something? Do you need something? It's okay. Okay? Yeah. You need something called gel, water, water. Yeah. Yeah. Water bars. It's okay. Thank you. Do you want to put water? It's okay. Yes. Yeah, thank you. Nice. I'm the last one. Are you feel okay? Yeah, I'm okay.
We can wear tight this. Continue up here, Mota. Are you? Yeah. Okay, now we're going to go. Thank you. Okay, come on. Come on. Wow. You got a gracias. Hola. Hola, están también. Están. Una vuelta a la pared, dos mujeres, ¿verdad? Adiós, fuerte con tu mano, que falta. Bueno, yo soy lo que puse, con todo. Una volta que hem de tancar. Sí, però no toca el llevar. Ja, però m'és igual. Sí. És que tenim la seva primera volta una hora. Sí, sí, a tot s'ha levantat. A veure. El problema el tenim en el penúltim. On està? En Andorra. Quin tall, quin barra de ser? No, m'espero jo aquí. No pots, perquè l'hem de seguir totes les dades. Qui et certifica que aquestes coses estan prou?
allez, super. Allez, reste bien et fort. Allez, gamin, allez! Allez, gamin, allez! C'est par là, par là! C'est là! Je le savais, moi! Dis-lui que je le savais, moi! Oh! Hey! Oh! Matteo! Un penalty! Parce qu'il a ouvert le jeu! Il a
Come on, Jot. There's the top. Okay. Over there. Don't do another second run. Only one. One run. Okay, just over there. Uh-huh. And all down. Okay. Until the finish line. Okay. Bartomeu, que pase por aquí. No, pero han de seguir, Bartomeu. Sí, pero... No han de esperar, han de seguir. Ya, pero no tienen peso, tío. Ya. No, de igual. Aquest que abandonat. Aquest va ulti. De la primera volta, el tengo que esperar jo. Un pari abandonat, aquest. Ahí stop. L'últim de la primera volta. I ara què? Ara el desqualificarem. Ah, sí, ets escombra? No, però és que és escombra de l'últim de la primera volta, perquè jo no puc deixar-lo sol. Entens? He de seguir, jo estic obligat a ser l'últim. Sigui qui sigui. Estic tan callat. El problema que tenim, que ara tenim... Ah, això és la primera volta. Ah, però ara estan arribant. Ja estan esperant els de la segona. Jo tinc un problema, perquè com que jo estic aquí, a l'últim de la segona s'ha escapat, està... Jo no el puc seguir. Encara estem mirant a veure com ho podem fer per reorganitzar-se, per saber on està l'últim, i el cotxe es compra, que està aquí darrere meu, que us ho sé, que està per aquí darrere, ara ens enganxarà i vindrà aquí i farà la mateixa feina que he fet jo. Fins a la meta. Aquí, al Corbell. Aquí al Corbell tinc l'escombra de la primera volta.
now you can go. Yeah. Be careful because someone can come. We don't have to stop here. Better stop. You cannot go, you can, it's not possible for you to go to the arrival area, you know? You have to be going at the control point, okay? Control 4. Exactly. Just follow me one moment. Okay. You can be where you have to go. C'est le dernier du premier tour. Okay. Donc il doit s'arrêter ici. Wait a second, please. Yep. Il s'arrête ici, hein.